Benvinguts a Bailem 108, un dimecres més, estem aquí. I avui, com veieu, doncs també som una més. Avui ens visita una tia que si escrivira el guió de la seva vida segur que no se li acudirien tantes coses com les que realment ha fet, que treballa a la tele i a la que li va portar a l'altar ni més ni menys que Batman. Benvinguda, Ana Joven. Gràcies. Benvinguda. Ho posaré al meu epitafi, Em va portar a l'altar el Batman. Això com va ser? Això és... hem vist la foto de que te va portar a l'altar. Em va encantar, Batman. tio. Sí, per Això tota va la ser boda. el meu casament, obvi, i nosaltres, la meva dona i jo, volíem que ens casés la de Colau. I vam dir que volíem que ens casi la de Colau, tal, i ens van dir, bueno, és que és l'any de la precampanya, ha de fer precampanya, no sé què, no sé si tindrà temps, i nosaltres vam dir, quan li va bé amb ella? Ens casem quan li vagi bé, i total, que va ser un 20 de gener, i ens van dir 4 dies abans ens ho van confirmar, que ella podria, has de fer una instància, perquè tothom em diu, com ho vas fer perquè et casés la Colau? No? Has d'anar a l'Ajuntament i fas una instància, ara ja no, però feies una instància, i ja t'ho manegaven, no? I jo vaig dir, vale, pues fem una cosa que jo vull que en una cosa tan institucional com l'Ajuntament, el Saló de Cent, no sé, tot allò que fa olor de ranci, Sí. doncs fer una festa molt petarda, no? Aleshores, el meu millor amic, el Miguel, li vaig dir, va, jo vull, el personatge favorit nostre sempre és el Batman, jo vull que em porti a mà dreta el meu pare i a l'esquerra el Batman. I jo per ti m'he vist Batman. I vaig tenir tots els convidats del casament, anaven disfressats, Uau, que divertit. tot de coses que ens agraden. Doncs hi havia un Frankfurt, paella, hi havia un de gamba, de Xena la princesa guerrera, por favor, ese icono de los 90, aquestes coses. Espectacular. Hòstia. Clar, i la Colau es va quedar així com... Clar, perquè això no li ho havíeu explicat abans. No. M'encanta. Superxulo. I la Raquel, la Lola Vendetta, ens va fer un cartell així de gran amb la Jennifer Cunill, aquella, la de White Lotus, Sí. que posava, us en recordeu perquè diu These guys are trying to murder me? Sí. Que diu These guys are trying to murder me. Ho va adaptar i va posar These lesbians they're trying to murder me. I anava amb un lletrero superxulo. Uau, Que guai, tio. Va ser molt divertit. Els millors 20 minuts de cerimònia, perquè és curtíssim. Sí. I va ser molt guai. Buah, jo no em vull casar, però acabo de canviar d'opinió. Clar. Jo així sí em vull casar. Clar, Jo jo també. vaig dir, si em caso ho he de fer, perquè sigui una festa. Si Clar. Que Perquè- guai, tio. Ara ens volem casar. Jo no. Ens casem els tres junts. Ens casem els tres junts. Fem la boda de Bailem. A mi és que no m'agraden les festes de disfresses, he de dir. O sigui, les persones però per adultes nosaltres, disfressades em t'hem semblen un vist poc... disfressat. I si la Elsa diu, va, veniu a la meva boda, no sé què, no et disfressaries per ella? Faria, mira, una cosa que va fer, també vaig veure una foto Això d'un... apunta tu, jo soc molt amiga. Una cosa que vaig veure en una foto de la teva boda, que havia un com amb traje tot ben vestit, però amb unes orelletes de gos o alguna així, no? Ah, era Mollete, és el meu gos, perquè no ens deixaven entrar els gossos. Anava disfressat del teu gos. Sí, no, del Mollete, pobret. És que no, ens van dir, Uau. no, és que es va aprovar una llei o alguna que no permet l'entrada, perquè hi ha catifes, imagina't aquesta catifa del segle, no sé què, no sé quantos, Clar. i la pixa el gos, dic, bueno, deixa que ho dubti, però bueno, total, que el meu col·lega va dir, una anava de Rafaela Carrà i l'altra anava de Mollete. De mollete. Sí. Després ja va venir el Mollete, ens van esperar fora i em portava jo amb la corbata i tal, i amb el Pepito de la Raquel. Soc la seva, i el tio estava així, Que guai, tio, que guai. Que guai. Sí, sí. Bueno, podem començar amb les anècdotes, Sí, no? Això era una estem- superanècdota, però... Però sí. Portes anècdota preparada per explicar? Sí, tinc una, no sé si és super així, però saps que... Bueno, tinc una, però us he de dir que al meu millor amic li he dit Miguel, yo tengo muy mala memoria, parlem en castellà, Miguel i jo. ¿Me puedes recordar alguna anécdota que me haya pasado últimamente? I em va dir, me'n va fer una llista. Fem una llista, Només us explico els titulars d'anècdotes. Vale. Diu, anècdota, el grano en el culo de Mollete, las tetas del cumpleaños delante de los del Ramadán. Calzots con la productora de Lars von Trier. Te has hecho viral con un vídeo llorando y la gente te pregunta si estás bien todo el rato. És l'últim que m'ha passat. Però sí que és veritat que hi ha una anècdota que em va fer molta risa, que em va passar en un restaurant grec, que és, jo estava allà dinant i em venia el cambrer i em anava com parlant en anglès, em deia, i estava molt nerviós, i em deia, no, you're no sé què, i jo, gràcies. Jo no sé què, el tio el veia com nerviós i em anava mirant, i jo ja, bueno, tal. I quan acabo de dinar li faig així, en plan, la cuenta, i em va dir, sorry, I can take a picture with you. I jo,
però què dius? Diu, què passa? I el tio m'havia confós amb la LP. Sabeu qui és la LP? No. No sé qui és. Laura Pergolizzi, que és aquesta de la de Baby, I've been lost on you. Hòstia. Aquesta, la bollera, aquesta va feia risses. Hola! I què Jo vas fer? Amb la LP, i jo em vaig quedar així i li vaig dir, pues no. Pues no. Però si veus una foto... AJ, analfabet. AJ. Bueno, pues no, res, i no va voler la foto, clar. Home, clar. Com no és, no quiero. I jo li hagués seguit el rol. És que t'anava a dir, en aquell moment tu Ja. podies triar, Però em va deixar seguim fora del aquesta joc. mentida. Ja, i em sabia tant de greu, però dic, Ja, què ets fas? bona Passa que persona, aquí ensenyarà la foto i diran, però què dius? Però bueno, sí. Si has estalviat fer el ridícul. Sí, Sí, ets molt bona persona, Jo crec Sí. que tu i jo, només per la trama, Sí, i tant. que si anem a jugar A mi un dia això. em pararan i em diran Carolina Just i jo diré sí. Sí. Has de dir, Segurament. sí, justet. I ja està. I ja està. Alto humor, alto humor. No. Hòstia, I la resta boníssim, d'anècdotes, millor no us les explicaran el culo de mollete, no cal que us l'expliqui, suposo. Perquè no Home, va lo de ser les agradable. tetes i el ramadán a mi m'ha A cridat. mi Sí, això sí. el Ramadan, no, sé que vam organitzar una festa de cumple en un local, feien prova de so, i la gent del local és gent àrab i estaven en ple Ramadan. Aleshores, quan nosaltres estàvem fent les proves de so, jo vaig començar, bueno, aquí es el momento en que yo bajo y entonces hago bautizo de tetas a todo el mundo y tal, y yo estava... Bueno, nos vamos a hacer el Ramadan, adiós. I vam marxar. I una cosa, el del bateig de tetes és una cosa que faig des de fa molts anys, que és bautizo de tetes, jo faig així i et poso les tetes a la cara. Que faig, tinc comptabilitzades més de 1.000 persones. Més de Que han 1.000 estat persones. batejades i algunes confirmades. Increïble, confirmades i tot. Uau! Confirmades. Ja falta una extremoció, però de batejos de tetes n'he fet moltíssims. I una vegada vaig anar, ja m'estic passant con anècdotes, no vaig anar a la ginecòloga, perquè jo realment em vaig començar a preocupar i vaig anar a la ginecòloga i li vaig dir, a la revisió, i vaig dir, escolta'm una cosa, jo faig un show, em vaig inventar, faig com un show que faig així a la gent, a la cara, dic, hi ha algun problema, em pot generar algun tipus de lesió als pits? I la ginecòloga així. Pero lo haces profesionalmente, algo que haces muy a menudo, i jo ja vaig dir, hòstia, ara com surto d'aquest? No, Llevo 1000 bautizos. llevo 1000 bautizos. De por aquelles devia portar 500, no? Jo, bueno, i em va dir, no passa res. Et vas esperar a fer-ne 500 per tenir dubtes de si et podia fer lesions. Imagina't que ja tindria la teta aquí a terra. Però bueno, sí. Esta és mi anècdota, Patricia. La Elsa i jo portem una anècdota compartida Sí, que ens sí. va passar aquest dimarts. Vam anar a fer uns monòlegs feministes i llavors també després hi havia com una taula rodona, un debat i el públic et podia preguntar coses. Llavors un noi aixeca la mà i què ens pregunta, Elsa? Va dir, todas tenéis ETS? Exacte. Com era... Sí, per ser 3 És dies que va dir això literal, o sigui, la taula rodona se suposava que havia de ser sobre com havíem començat en comèdia, què era ser dona en comèdia, preguntes Sí. com més interessants, no? No ho sé. Sí, i en el meu monòleg sí que dic que vaig tenir un herpes vaginal. Tu Jo menciones només menciono ETS. que a Tinder et pot tocar una ETS i ja ho enllaço amb la meva ginecòloga i parlo d'altres coses Sí. també. Com per... I la Débora res. I hi havia la Débora també fent la seva part, que ella no va dir que no havia passat cap, i no mencionava cap ETS Clar. al seu monòleg. I la seva pregunta va ser aquesta, si totes havíem tingut ETS. Mira, jo vaig si totes tenim curtcircuitar. ETS. A mi se'm va notar perquè sóc molt expressiva. Després quan els amics em deien és que la teva cara un poema, la teva cara un poema. I jo ja. I la Débora va estar molt bé perquè va dir això si fóssim tios no ens ho preguntaries, si haguéssim parlat de les nostres Perquè les tindries. Clamídia, tot el que vulguis. Sí, ens va semblar fora de lloc, però mira, va anar bé també per dir que està guai visibilitzar aquest tema de que tothom en passa i de Sí. que no s'ha d'estigmatitzar com està tan Ho estigmatitzat. vam salvar bastant bé, perquè vam fer un perquè som riure. unes ties xulíssimes, No, però... I tant. Que si no dius, en Colombia te llamarían gonorrea. No sé, que sí, vaya pregunta, ¿no? Sí. La veritat és que feminista, però és que era Ja. l'últim. Jo pensava que ho estava fent en clau de broma, però que li estava sortint malament la No, broma. no. I no, ho estava fent perquè ens odiava. O sigui, va marxar del show i va dir, lamentable. I era jove o era un senyor... No, era jove. Era un senyor en el cos d'una persona. Va marxar dient que era lamentable el que havien fet i que no li havia agradat gens. Gràcies per venir.
Ho estem fent superbé, amiga. Sí, Ho estem fent bé! Clar. Sí. Sí. Però l'acte va estar guai, l'espai ser era molt superguai, xulo, molt vull dir, guai. a la resta de l'ambient molt guai. Però aquestes coses després està guai d'explicar. Sí. Mira, Aquí mira, estem. esto lo cuento. Sí, clar. Home, ens va passar i aquesta ja tenim anècdota pel podcast. No fem monòleg, ja està. I tu, Àlex? Jo m'he adonat que des de que visc a Barcelona i sobretot l'últim any estic sent ja productiu a uns nivells que me superen. És a dir, ja sóc productiu en la dutxa i mentre cague o sea, era lo únic que em faltava per ocupar de ser productiu en la meva vida i ara en la dutxa m'ha donat per pensar i de la dutxa i he d'escriure algo que se m'ha corregut o cagant també he d'escriure hòstia, pues per l'entrevista de l'Anna Joven se m'ha acudit esta pregunta. O sigui, Un home fent dues coses a la vegada. Sí. O sigui, Però mentre has passat de mirar TikToks mentre cagues, TikToks mentre et dutxes, a dir, escric A coses. escriure preguntes per l'Anna Joven, o sigui, que sàpigues que l'entrevista d'avui Que t'hagi inspirat cagant. Sí. Molt bé. Tio, saps quan sóc jo productiva? És molt heavy, a classes de spinning. Sí, Ja, sí, perquè és rucutucuru. És que em sembla increïble perquè estic com tot el dia, tu, no sé què, vaig a spinning com que em relaxo o algo i estic allà a la bici i se'm venen idees de monòlegs o anècdotes, no? Que dic, això ho vull escriure. Llavors baixo un moment, en plan baixo, segueixo com a ritme 2 per hora i amb el mòbil, i penso, tio, que friqui, això la gent. I dius, això en teoria ho fas per desconnectar, però jo a mi em connecta, hiperconnecta, moltes vegades. També jo amb el remo estic allà, Sí, i vaig clar. dir, mierda, ara no puc escriure. Ja, Però bueno, sí. que heavy. Bueno, doncs passem amb la fimarada. Passant a l'efimerada, avui, 16 d'abril, fa 136 anys que va néixer Charles Chaplin i 66 que va néixer Emilio Aragón. La història de la comèdia s'escriu cada 16 d'abril. Ojo, Oh, cuidado. És el Dia Internacional de la Comèdia? Hi ha Dia Internacional de la Comèdia? No ho he buscat. No ho sé, però podria ser perfectament Home, el sí. 16 d'abril, 16 d'abril sí. no? Sí, sí. El marquem nosaltres com a Dia Internacional de la Comèdia. Sí. A part, m'agrada el número 16, m'agrada el mes d'abril. Però avui em sembla que també és el... Perquè jo ho he mirat... No sé per què ho he mirat aquest matí també. Dies internacionals. I posava que avui és el Dia Internacional del Piano. Ai, doncs Ah. tu toces el piano. Jo toco, sí, Mira. sí, pues avui s'haurà de tocar el piano. Enhorabona, Molt bé. Serà Emilio Aragón la reencarnació de Charles Chaplin? Buah. Buah... No sé. No. No me encaja. Entre candilejas y cuidado con Paloma que me han dicho eres de goma. Yo creo que hi ha una frase aquí d'humor. Jo sento que Emilio Aragón em recorda Jordi Hurtado, en plan, no moren mai, no, aquestes persones. Ja. I no envelleixen. A més, és un Exacte. tio que passava de portar les Converse i el VIP Noche i el Juego de la Oca i tal, i ara és un superdirectiu de, Sí, sí. de 3 Media i tal, o sigui que el tio està... Sí. Bueno, no sé, això no li va passar a la Nina Morgan, No. saps? Por lo que sea. Por lo que sea. A Miliquito l'ha passat, Era Miliquito, ell. El Sí, era no? Miliquito, clar, sí, Miliquito. era Miliki i Miliquito, Miliquito. sí. I clar, Miliquito al final és el que ha arribat més lluny. I després hi havia la Rita Irasema, que ella sí que tenia nom i cognom. Els altres eren Miliki i Miliquito i la germana Rita Irasema. Well, Ja sabem que és adoptada. La germana en plan, jo penso que em puc dir Miliquita. Miliquita. No, tia, què dius? O sea, que no te llames, no te puedes. Miliquita, és ridícul. ai. Bueno, sembla si comencem amb l'entrevista com a tal. Bueno, l'entrevista es quedarà curt el programa per parlar de tot el que has fet en la teua vida professional. Bueno, per fer un mínim repàs, guionista al documental Tricicle 40 años, a la serie de Ciudades de Noche, direcció de la sèrie documental Acoustic Home, direcció i guió de Mónica y el sexo, cap de desenvolupament a la productora Minoria Absoluta, productora executiva del programa de 3CAT Epic Nails i ens deixem moltíssimes més coses. Hi ha alguna d'aquestes feines que t'agrada més o que valores, o sigui, que tingues com molt millor record? Sí. Home, el millor record de tots és Mónica i el sexo, sens dubte, sí. Va ser molt guai, una experiència molt xula. Vam viatjar moltíssim, ho vaig fer amb el meu millor amic, amb el Miguel, i va ser, jo crec que ens va canviar la vida als dos. Va ser molt guai. Que guai. De, esto pa contarlo? Doncs això. I anava fent així, i anava guardant. I més recentment, Epic Nails. Epic Ha Nails. estat molt xulo també, perquè és una proposta que no és només un talent show d'ungles i ja, sinó que intentem
donar un espai a aquesta cosa rància que hi ha de la catalaneta típica de no, que la gent xarnega és menys catalana o la gent que no parla bé català no és tan catalana, doncs aquí el nail art és com una cosa super democràtica en aquest sentit, i si diuen des de luego i aixines pues ho diuen i punx. Clar. Jo et volia preguntar sobre tot el de com a guionista. És un món molt masculinitzat, no?, el món del guió. Llavors, tu com t'has sentit allà quan vas començar a fer guions? Com va ser introduir-te i tot? Doncs mira, jo vaig començar fent... jo estava de recepcionista a productores perquè sempre tenia la idea de entro en una productora amb el que sigui i després ja aniré pujant. Error! Això, almenys a les dones, no ens passa. Perquè nosaltres sí que entrem des d'un lloc molt més baix i després t'arriba el típic tio de 20 anys que dius aquest ja és director d'un documental i de no sé què, i tu d'on surts? Però bueno, vaig començar així i després ja me'n vaig assabentar d'unes proves de guió que abans es feien, ara encara es fan però estan com més a porta tancada, de que t'has d'enterar, que no sé què, i a mi em va arribar, no me'n recordo com, una prova de guió, la vaig fer i a partir d'aquí sí que era jo de guió i un altre noi. I sempre he conviscut amb altres nois guionistes. Sí que és veritat que en els meus inicis el sou era igual per l'un i per l'altre, perquè eren produccions molt petites i al final era el pressupost que hi havia, no estaven ni per diferenciar. Però sí que és veritat que en alguna ocasió m'ha passat saber que el company guió o el noi de guió cobra més o cobrarà més del que he cobrat jo. Sí, per fer la mateixa feina. Sí, això m'ha passat. I clar, no t'agrada, perquè dius, hòstia, quina diferència hi ha, no ho entenc. I sobretot perquè ells ja d'entrada, no sé com, ja tenen més experiència. I jo, en sèrio, jo al currículum he anat posant les coses que he anat fent, no m'he inventat res, i després penso, pues igual s'inventen coses, perquè si no, aquest tio té 30 anys i ja s'ha fet aquí unos feroz, saps? Vull dir que no acabo de saber aquesta cosa de la meritocràcia aquesta, que no... Jolín, he currat com una cabrona i tot i així, i estic molt contenta d'on soc i el que faig, perquè faig el que m'agrada i tal, però és veritat que no he notat com una discriminació directa o que se'm prengui menys en sèrio que un noi guionista ni res, però sí que noto que és veritat que, sobretot en el món de la comèdia, i ho sabeu, som menys divertides, són com més, saps? I jo estic en un entorn en què el món de la comèdia, doncs ara per sort hi ha moltes noies que a través de l'stand-up, que és on ens morim de gana perquè l'stand-up no és el que dona diners, és on estem emergent les noies, i els tios doncs, són director d'un programa, guionista de ficció de no sé què de riure, i bueno, és una mica aquesta història per una qüestió tradicional de com hem anat evolucionant, que nosaltres estem fent així, però partim d'aquí, ells estan aquí, i anem així. Aleshores és com... I quan t'has enterat de que algun company teu home cobra més que tu, com ho has gestionat? Si és que ho has gestionat, perquè també és una situació molt fotuda de dir, bueno, evidentment hi ha una jerarquia de poder aquí que jo tampoc tinc marge de... Sí, m'he emprenyat, bàsicament. M'he emprenyat, però això m'ha passat quan a posteriori, en el sentit de jo he marxat i la persona que ha vingut és un noi i aleshores després me n'he enterat, saps? De dir, hòstia, jo estava cobrant això i aquest tio d'entrada sense negociar i sense que el coneguin, tracatrà, saps? Ja. I això és el que em va saber com greu. Fa ràbia, Sí, fa ràbia. Igual. Doncs jo et volia preguntar sobre Tu cara me suena, perquè vas ser guionista durant les 5 primeres edicions. De veritat et sonaven totes les cares? O hi havia alguna que havies de buscar a Google? Tu cara me justea. No, sí que és veritat que jo, clar, jo soc d'una generació com una mica anterior, una miqueta anterior, i sí que em sonaven les cares, però hi ha algun, jo què sé, el José Manuel Soto, que jo era com, tio, qui era? Tio, un cantant tipus Bertino Osborne, així com d'Andalusia i tal, però en general sí que em sonaven totes les cares. Sí. Però ja està ben posat el nom, perquè sí que és Tu cara me suena, no sé de què, però me suena. Claro, sí. Sí.
I va guanyar... Bueno, Tu cara me suena el 2015 va guanyar un Ondas. Un Ondas, sí. Això, què tal? Com ho vau rebre dins de l'equip? Tu te'l sents teu? Sí. Sí, no? I tant. No se'n nadie sin mi. Sí, la veritat és que estàvem en una reunió de guió i ens van escriure perquè els Ondas, diguem-ne que no és que t'emportis la sorpresa al moment, sinó que sí que et diuen ei, heu de venir a la cerimònia, guinyo, guinyo, codazo, codazo. Sí. Aleshores van dir, que ens l'han donat, no sé què tal, i estàvem en una reunió d'equip de gala i va ser molt xulo, i jo vaig pensar, ai, que bé, hòstia, a més va ser, em sembla que és l'únic Ondas que ha guanyat el programa, Sí. i vaig pensar, bé, claro que sí. Clar que sí. Sí. Que guai, jo era molt fan de Tu cara me suena de petita, ho veia pues, amb els meus pares, ma germana, i quan em vaig enterar que eres guionista era com, uau, tio, el que he estat veient, hi ha hagut una tia que ho ha escrit darrere. Sí, perquè a més només era jo. Això et volia preguntar, perquè en una entrevista a Fórmula TV sortia que eres l'única guionista de Tu cara me suena, Sí. i tenia el dubte de si eres l'única noia o l'única guionista en general. En general, sí. Uau. Sí, perquè, clar, hi havia dos redactors, o dos o tres redactors, i jo feia el guió de la gala, el que és el que diu el Fuentes, i després Vale. pues, seguia la Laia Vidal, que és directora, aquest programa el que té sí que tenia una directora, una guionista, no? I la Laia Vidal, que és de les persones més bones que conec, doncs feia molt bon equip i ella em passava tota l'escaleta, organitzar una mica, doncs aquesta cançó era molt guai organitzar perquè comencem amb aquesta que és molt potent, però després hem de deixar una altra potent pel final, la que és una mica regulint la posem la tercera, has de fer una mica un croquis, i el guió en si eren les entradetes del Manel i tot el tema, tot el que passava, allò que deien els gags, que tot això es feia per estirar el programa, perquè havia de durar 2 hores i mitja, Buah, és un montón. i era un huevo. Ara, avui dia, a mi em sembla que és un format massa llarg perquè la gent no aguanta tant amb un programa, i crec que a mi em sobra una mica tota aquella cosa que es nota que, hòstia, ara estàs aquí estirant, Sí. però bueno, ens ho passàvem molt bé, perquè jo era, imagina't, tu com a guionista de dir, i ara vam fer una broma que a mi que sempre m'agrada molt dir-ho, que vam cantar aquella de Por el amor de una mujer somos dos hombres con un mismo destino, i jo vaig fer entrar un Vespino, que és una moto dels anys 70, i els hi vaig fer cantar somos dos hombres por un mismo Vespino, i aquesta merda, hi va haver algú de producció que va trucar, va llogar un Vespino, el van portar a plató. Després van fer, amb la Heidi, van fer un núvol que era un núvol volador, no? I van fer una moto d'aquestes de gent gran, que vas dir com amb el cotxet, el van forrar de cotó i tal, perquè anés la Sílvia Abril amb la moto. I jo vaig dir com, hòstia, és que tot això jo demano alguna cosa i es fa realitat. Que guai. Que guai. I a mi és el que més m'agrada del guió. Hòstia, jo m'invento això i de sobte hi ha I passa. tot un equip de gent que és, sí, tenim la Vespino, s'ho pren super en sèrio i jo dic, hòstia, tio. Tu provant d'escriure coses com raríssimes, en plan de... A veure si Clar, les fan te les han de provar perquè Clar. la Laia em deia, jo crec que això no podrem, o jo crec que això sí, i ja està. I ja està. I jo feliç, per això jo m'ho he passat superbé en aquest programa. I també has estat en programes o sea, tipo magazine, com el Tips, no? A Televisió Espanyola i tal. sí. N'hi ha molta diferència a l'hora de fer el guió d'un programa com Tu cara me suena a un magazine diari? Sí, però depèn del to. És que si és un to... Tips era un to com més divulgatiu, informatiu, menys humor estripat, i sí que era una cosa així, i més pautat per ara entra Report, ara no sé què, saps? I nosaltres sí que és veritat que amb el Marc Bala, que és, no sé si el coneixeu, és un altre guionista, està a la ràdio i tal, és un tio molt maco, i jo fèiem de co-guionistes i teníem secció. Saps? Una cosa molt xula que et pot passar com a guionista és que facis el guió del programa i et sobrecarreguin amb més feina, però de fer secció. Guionista com pantalla, que es diu. Pues bueno, i fèiem allà això i era una secció que fèiem doblatge de coses de reports d'altra gent i tal. I sí que per aquí podíem posar la part d'humor. Jo crec que és molt important que el guionista, sobretot si estàs en un format com més divulgatiu o d'entreteniment, puguis posar el teu segell allà dintre, perquè d'alguna manera marques una mica una línia. I després ens ha passat que al Tu cara me suena jo marcava un tipus de bromes i un tipus d'acudits que després la gent que va venir després, el Fuentes els hi exigia, deia, no, tu has de fer les bromes aquestes, tipus comparatives i no sé què,
i sí, van haver com de copiar aquest estil, que tampoc és que jo m'inventés res, però vull dir que està bé perquè era com, mira, és meu. I passant al Bingo Bollo, que és un bingo musical que fas amb la teva parella. Sí. Pots explicar què és això per qui no el conegui, una mica què va... El Bingo Bollo musical va néixer en pandèmia a la Casa de la Pradera del Raval de Barcelona, que és un bar queer. La Maria Ríos, que és la propietària, em va dir ei, i si comencem a fem un bingo o alguna cosa, inventeu-vos? I vaig dir, hòstia, bingo és molt bona idea. Aleshores vam començar amb la meva parella a fer-lo, però clar, en plena pandèmia no venia ni Cristo. És un bingo de tota la vida, amb els cartrons, els números. L'única diferència és que jo poso música i ella canta els números, i com que vinc de la tele i vinc del Tocarà Me Suena, entre bingo i bingo fem jocs i proves i tal, i jo faig una escaleta cada dia. De fet, ara quan surti d'aquí faré l'escaleta del bingo d'avui. I res, anem allà, i al principi venien, portem 4 anys, farà 5 anys ara ha de fer 5 anys que fem el bingo, i al principi, els 2 primers anys no venia ni Cristo, era com 4 persones allà i nosaltres que ens ho havíem currat tant i era com, hòstia tu. I ja vam incorporar una taula d'aquesta de mescles que em va regalar una col·lega superbella, una controladora, jo no tinc ni idea de punxar, total que després em vaig comprar una miqueta millor, que és la que faig servir, i la Cristina Grande em va donar una mica classes de DJ, faig 2 tonteries i el que poso és música de merda d'aquesta dels 2000 i tal, i fem jocs i la gent ve, i és un bingo per bolleres i aliades. Això vol dir, doncs, noies bolleres, però també aliades, que és de tota l'esfera i tota mena. El que passa és que és veritat que ens ha passat una cosa, que ja s'ha fet com una selecció natural en què el 95% són noies, i després noies i noies trans i noies, gent no binària, però el rotllo aquest gay, que és veritat que nosaltres tenim superbona relació amb el món gay i tal, el que passa és que tendeixen molt a ocupar molts espais, sobretot festius, no? Que dius, una festa LGTBI, doncs sempre ves més la G que la T o la L, saps? O la B. Aleshores, nosaltres ens ha passat que a poc la gent ha vingut, ells ens han com donat l'espai en aquest sentit de dir, bueno, és que igual no, a mi no em representa tant, estic molt contenta que la meva col·lega bollera vingui, l'acompanyo, però també és que quan veiem que ve algun mariquita li fem proves, dibuixa un clítoris. Fem dibuix un clítoris i tal, per allà que diuen, hòstia, tio, és que fan com una raja així i diuen, el clítoris. Fins a quin punt us han cedit l'espai o els heu fet fora? Molt subtilment. Com et deia, és una qüestió de selecció natural. Sí, total. Naturalment que els hem fet fora. Selecció natural. O saps dibuixar un clítoris o aquí no? O aquí no passa, aquí no entri. Total, que això, i ara portem ja com 2 anys o 3 anys que estem fent sold outs. També us he de dir que són 40 localitats, que tampoc hi cap gaire gent, però se'ns queda molta gent fora i estem fent una mica bolos fora, a festes de barri i tal. Que guai. Perquè és una cosa molt entretinguda, també molt adaptable a gent de tot tipus de família. Sí, que ho feu un cop al mes, no? Sempre, i després potser feu por ahí una... Uau, que guai. Sí, i nosaltres, la nostra consigna, sempre hi ha un petit discurs de l'Ester abans, per reivindicar els nostres espais, per tothom, el que ens ha dit que comparteix tothom és que és un espai segur per les noies, perquè de sobte posem la de la Rigoberta d'Ai Mamà. Sí. Tu no saps la quantitat de noies que es queden en tetes i comencen a saltar. Tia, jo sempre que sona Ai Mamà de la Rigoberta ensenyo les tetes, estigui on estigui. És que és llei. I m'han fet fora de llocs... Sí. Sí, a Badalona, jo soc de Badalona, i per la festa, per festes de maig, estaven els 4 vents, un de sota gralla, superguai, i van posar Ai Mamà, i justament feia poc que se m'havia mort la mare, i per mi aquella cançó, o sigui, era super tard. I jo estava allà a la festa, passant-m'ho superbé, ensenyant les tetes, tothom aplaudint, en plan, tothom superguai. Va venir un puto poli a dir-me por respeto a los niños, tápate, y los niños chupan de aquí. Era les 11 de la nit, a part, que niños, que estem de festa. Pues tothom va fer fora el poli, tio, va durar 5 segons. Molt bé. O
O sigui, va ser meravellós, però sí que m'ha passat d'ensenyar les tetes i fora. En Almodóvar una vegada, però vaig marxar corrents perquè no me viesen i... Porque soy valiente, pero no tanto. No, perquè volia quedar. Tiro la teta i escondo la mano. No, però ja cada vegada hi ha més festes, i no dic només pel bingo, sinó que hi ha més festes on, hòstia, són per nosaltres. I nosaltres, si ens volem quedar en calces o ensenyar les tetes, ho fem i punto. És que... I per això és el que a mi més m'agrada d'aquesta, perquè passar-s'ho bé també és política. I aquest tipus de festes són política, també. O sigui, sí. Ojo, el 23 lo marcas y estás haciendo política. Sí. L'objectiu seria portar el format del Bingo Bollo a la tele? Molaria que flipes, Pues estaria Seria- guai, Com es podria fer això? No, ara riuràs, però sí que és veritat que a minoria vam estar pensant de desenvolupar. Sí, Clar, perquè com que estic jo allà, dic, Clar. anem a fer un... I ho estem mirant, però és veritat que, clar, imagina't, portar a la tele és una cosa com molt d'in situ, no? La gent des de casa com juga, no? Com... Yeah. I és una mica complexa, però és veritat que tinc el meu col·lega, el company del pis, el Rubén, que em diu, de aquí al Wizzing. Diu, sí, seguro. Total, que intentarem. Ens agrada molt aquest espai perquè també part de la nostra gràcia és quedar-nos petites i no a la que tens oportunitat, com altres festes ha passat, que han començat petites i després a la Polo, a no sé què. Sí. Pues nosaltres encara estem amb la cosa de dir, volem seguir passant-nos-ho bé, no volem que això sigui una obligació i volem que la gent valori heu vist el bingo aquell de les dues noies que estan allà en aquell bar? Hòstia, pues si és superdivertit, no entenc per què no es fa més gran. Pues per això, perquè tu diguis, hòstia, que guai, wina. Clar. I es quedi més casolà. I parlaves ara de minoria, del tema del projecte i tal, perquè clar, tu ahí estàs de cap de desenvolupament de projectes, Sí. com és el procés d'un projecte des de que naix fins que arriba a això, a la tele o a Netflix o a on sigui? Pues acostuma a ser llarg, perquè clar, tu tens la idea, a més sempre és aquesta pressió d'has de tenir la idea com un any abans de que la gent vegi que es posa de moda alguna cosa, saps? Quan s'ha posat de moda no pots pujar al carro, perquè això vol dir que ja arribes tard. Aleshores, has de tenir com una visió de dir, a veure, si ara la tendència és, jo què sé, true crime, i no s'està fent, què et diria, comèdia, doncs tirem per la comèdia perquè en algun moment el true crime, que no és el cas perquè tant true crime com comèdia sempre funciona, però pensar en una cosa així, no? I comences a pensar en la idea, si és un format d'entreteniment o si és, per exemple, Minoria és una productora molt especialitzada en documentals però en humor també, i ara està començant a fer ficció, no? La ficció no es crea sempre des de dintre, però també tenim gent o idees i fas a la càrrec, i després la part d'entreteniment i documental sí que ve més nostra, de dir, doncs mira, podríem fer sobre això, investiguem, i a partir d'aquí comences amb la idea, fas el format en el sentit de fer aquest dossier de venda, que és com els punts forts i punts febles, i pensar en quan vas a vendre, que es diu fer el pitch, que és allò d'anar a vendre, vas a Netflix, els hi faig el pitch, i dius, vale, què em dirà que falla això, que falla allò, que no sé què, i t'has de posar el pitjor per poder respondre a tot allò. I d'aquí, doncs ja et diuen si t'ho compren, si no t'ho compren, si et paguen un desenvolupament, que es diu, que és com, vale, jo et pagaré perquè m'ho desenvolupis una mica més perquè m'interessa però no sé si te'l puc comprar o no sé si te'l vull comprar. I amb aquest desenvolupament diuen, vale, sí. I és aquest com el procés. I en quin moment del projecte veus que funcionarà? O sigui, tu dius, vale, això tira endavant, funcionarà, va bé, o, ostres, per aquí no anem, perquè... Jo crec que sobretot ho notes quan ja vas a client i el client et diu, mira, ja el veus, normalment sempre intenten posar cara de bleda perquè no t'emocionis. Però hi ha gent que, bueno, pues diu, hòstia, tu veus com que interessat. Dius, passant-me els materials, els hi passes els materials, si ja de seguida et contesten i et diuen, us diremos algo enseguida i tal, aquí ja és bon senyal, perquè dius, vale, però si ja passes els materials, has d'escriure un email dient, els heu rebut? I després, ja te diremos algo, danos unas semanas que vamos muy liados. Aquí ja l'hem perdut el projecte. Doncs passem a la cadena, que és aquest joc que fem on ens has de dir un contacte a qui t'agradaria arribar, i per la teoria dels 7 passos, en principi hauríem de poder arribar. Necessitaríem un contacte que tu creguis que pot arribar a aquesta persona. A qui t'agradaria arribar? Bueno,
Se viene. Se viene. A mi em faria molt d'il·lusió que arribéssiu a la Chelo García Cortés. Tú y yo, Chelo, y lo sabes. Tuvimos una noche de amor. Vull la Chelo. Vale, sí. Que guai. Crec que és la primera cadena que m'agrada 100%. Oye, això parlen molt bé de l'Anna, però molt mal de la resta. Vull dir, Bueno, les altres vaya eren palo. interesants. Hi ha altres cadenes que són guais, també. Sí, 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 sí. Però aquesta t'ha emocionat. Aquesta s'emociona, les altres t'entusiasmen. Clar. Ah, Bé. Ai, gràcies per I salvar-me. amb qui podem contactar aleshores per a intentar arribar? Aquí jo crec que podeu contactar amb algú que a més us donarà molt de contingut de qualitat, que és el Carlos Sant Andrés. Vale. Carles Sant Andrés és director de programes i guionista, és molt amic meu i és un tio que té una agenda molt nutrida. Estupendo. Genial. Potser ell sabrà d'algú que us pot... Ja, saps? Vale, Aquesta és segur. la idea, no? Sí, sí. Doncs si pots passar-nos el contacte, però també si pots avisa'l, perquè si no s'espanten. Quan veuen un missatget de Bailén 108 diuen, bueno, vosaltres qui sou i per què voleu accés a la meva agenda, no? De cop. Sí, sí. Vale, guai. Que guai. Ai, que guai. Doncs ja tenim nova cadena, no? Sí, sí. Anem ara pel joc del diccionari? Vale, sí. Vinga. Fem un joc amb el diccionari que bàsicament és obrir el diccionari i la primera paraula que llegim has de dir-nos a on te porta tu eixa paraula. Vale. Hòstia. Cofurna. Què és això? Què és Cofurna? A mi em sona a empresa d'encofrados. Sí, Encofrados Cofurna. Cofurnasa. Cofurna S.A. S.A. És una empresa de recanvis de A mi m'ha sonat a Confucio era... Cofurna era... La confusió. Hòstia, pues sabeu el que Què és? Estic flipant. Pues és un poc on vivim tots Sí. ara mateix, tots els joves. Una cofurna és una casa o una habitació petita, mal endreçada i fosca. És bàsicament idealista, crec que és cofurna. És badi, també. Sí, tenia a veure amb la vivenda, sí. sí. Encofrados, Claro. la vivenda, sí. Sí, sí, tots A anem partir d'ara encofrats. faré servir, eh? visc en una ¿Quieres cofurna. venir a mi cofurna? Cofurna, super A fornicar. sexy. Vindràs a la meva cofurna a fornicar. A mi em diuen, vols venir a la meva cofurna i penso que viu a la ciénega de Shrek. Aquesta persona. O a bactèries, saps? Com la tènia, com un cuc així intestinal. Sí. Tinc una cofurna. I això què és? És una cosa que menges espàrrecs i... No sé. També és un poc menjar vegano, no? Cofurna amb aguacate o alguna cosa així. Cofurna em sona també. És el nou tofu. Em sona també les bromes aquelles que fan de tengo dierna, no sé què, de mi polla en tu dierna. Però quan dius cofurna sembla que, El homenaje. que després no, hi ha un xiste o algo, Sí, sí. però no, és cofurna. A veure, pensa en un xiste de cofurna. Quanta Cofurna, pressió. Ja. tu polla en una urna. O tu polla en mi urna. Tu veia en mi una, ojo. Mira, això ho podria dir ma mare. Hòstia. Ai, quina imatge ara. Vale, ara què altre? Si te folles una urna, Que asco. Què? I si- Volem anar per aquí? i seria la polla com en el pica-pica este, el Ah, el fresquito. el fresquito. El petaceta, aquest també. Això, El dit aquell, el sí, fresquito, que no? clar, pues seria algo així, no? Bueno, La deien que el imatge- Kid Richards, el de Rolling Stones, es va esnifar la cendra sí. de la mare. Sí, sí. Què? Sí, va fer... Ai, Mama, ai. va por ti. Mon pare s'ha fet un penjoll amb les cendres de ma mare. Cada Bueno. uno con sus... No, hi ha anells, hi ha joies. Sí, sí, Hi ha ja joies, joies. hi ha I joies. penses que... Bueno, no aniré per ahí. Que mi padre tal, no. No aniré per ahí, no aniré. No vull entrar. Vale, passem al següent joc. Sí, No, ja tinc que Anem a passar al següent joc, que a mi em fa il·lusió. Vale. Fer-te un bingo, una espècie de bingo musical. bé. Et posarem algunes cançons on et donem 5 segons. Sí. 5 segons per endevinar... Menys, dos. Menys. Menys, claro. Aquest joc el faig jo al bingo, eh? Clar. I vas a la llista i després no. Soc dolentíssima amb aquest joc. N'hem triat cançons que segur que saps. O sigui, A veure. te'n volem posar fàcil. Vale, la primera. Ah, zorra. Sí! Molt fàcil! I ella, para, ja. Vale, la següent. Això és un tren? Un barcó? Deixa uns segons, ho dic, Vale, ja. Eres peor que yo, que hijo puta. Que ya... Quan li hem deixat 9 segons. En Hòstia, aquest 9 cas. segons. Que no hi ha Aquí res. n'hi de sobra. Però comença com fluixeta. No estem competint, tu i jo. Estic parella. Ai, no ho Vols sé. que t'ho torni a posar? Sí, va.
No comença així aquesta, no queda el títol. Li donem una pista. Una pista. Ja, Aquesta és una versió rara. Sí, home. tia, no ho sé, vols posar-te tu de DJ? No, és que crec que no és. Passivo-agressiva. No sé tu la DJ, no sé, a millor no sé tu la DJ. Avança l'estribillo, jo crec que és una... Però anem a jugar a les pistes també. És el mateix nom que un programa 3CAT. Ja, és veritat. Eufòria. Sí! Era Sí, però bastant no era fàcil. aquest a l'inici, és veritat. Veus? No, era. Bueno, no ho sé. Jo no soy DJ. És que l'inici és... Tum, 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 tum. Clar, que dic, és molt fàcil de reconèixer. Sí. Aquesta. Vale. Fondi. Això és un remix? ¿No? Rafaela Carrà. Por si acaso para hacer bien el amor hay que venir al sur. Sí, clar, jo em penso que el títol era el que has dit, però és Hay que venir al sur. Vale, i la última. Aquesta realment l'he posat perquè més o menys sé quina és, però aquí potser si m'equivoco, us he de dir. Però quina... És que hi ha moltes amb aquesta... Que saber bien. Esta primera. Sí, és la que hagués posat jo també. Crec que no era aquesta que volia. ¿No? No, ja sé quina volia posar, ja crec. Pero esto es temazo, perdona. És temazo, però jo no volia aquesta. No passa Pues res. a l'altra si vols. És que no la sé trobar. Ah, bueno. Quina era aquesta? No saps, en Pista? serio? Crema. Crema de cremar, no crema de... Els catalans cremem coses. No és català. Fuego. Fuego. Martín la prende. Esa. Vale. És un Jo bon volia temazo. posar la Fuego d'Eurovisió. Bueno, no sé ni què és, ni què Espera, és això. Sabeu quina dic, Me no? perdí. Eurovisión. Hi havia una d'Eurovisió que deia Fuego. No era Art de Fuego. Sí, la de la Elena Fori. No sé. Sí, la de Chipre. No passa res, ho he intentat. Però molt bé, eh? Te les saps quasi totes. Bueno, nois, ho hem intentat. Nosaltres Sí, no som no. els del bingo. Li hem posat deixem a més. bingo. Ja vindreu, quan vulgueu venir dieu-m'ho. Vale. Quan és Molt el bé. proper? Aquesta tarda. I després, el 26 d'abril, davant del centre LGTBI, a les 6:30, per la visibilitat lèsbica. El 12 de març a Viladecans, per la visibilitat lèsbica també, que se nos vaya viendo ja des de... I després, al Festival Fire també farem... Sabeu el Festival Fire de cinema LGTBI de Barcelona? Ah, hòstia. És un festival que està molt bé, Hòstia, que que el fan a l'Institut Francès i tal, es diu Fire. I aquí fem també un, perquè és curiós, perquè jo tutoritzo projectes de ficció del Fire i m'han encarregat també el bingo. Hòstia. Totes les Ja que facetes, estàs. totes. Que em vegin en els dos mons, no? Sí. Que guai. Que guai. Doncs, bueno, fins aquí el programa d'avui. Moltes gràcies per venir. Merci. A vosaltres. Gràcies. Anem a presentar-nos, que se'ns oblida sempre. Està bé Àlex presentar-nos Garram. al final. Som Àlex Garram, Iki i Elsa Reig i Anna Joven en aquest programa. I ens podeu trobar cada dimecres a Spotify, YouTube, també estem cada dia a Instagram, TikTok, amb contingut de qualitat, de proximitat. Coquet i en català. Exacte. Molt bé, clar que sí. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Adéu. Doncs ja està.